les aules estan buides, al campus de l'Autònoma no hi havia pràcticament ni una classe, i pel que sé de les altres campus de la Politècnica, de la UB, doncs també ha sigut bastant per l'estil. Entre la vaga d'estudiants i la vaga del PDI, doncs aules buides completament. S'han ajuntat a la mobilització el PAS amb les concentracions, amb les assemblees, i en algun cas, en alguns llocs també, fins i tot amb la vaga, no? Els motius de les vagues i les mobilitzacions, doncs, és contra les retallades pressupostàries que estan tenint efecte en les retallades de plantilla. No, hi ha uns plans de viabilitat que preveuen no renovació de contractes de personal docent. En el cas de l'Autònoma, per exemple, això es quantifica en 300 places de personal docent, i en el cas del PAS, doncs, està tota la problemàtica dels interins, no?, que també estan en una situació molt delicada per a aquestes retallades pressupostàries. I bueno, després tota la retallada de drets laborals, de la retallada del 3%, que també ens afecta com a la resta dels empleats públics. La retallada de plantilles afecta claríssimament a la qualitat de l'ensenyament i de la recerca. En el tema de la docència hi ha aules que són de grups de més de 140, tot allò de Bolonya, dels grups seminari, de les més optatives, de la part més participativa o més activa de l'estudiant en l'aprenentatge, doncs tot això queda en res, perquè el que fem és la classe magistral, no?, el dictar punts, com sempre, i les retallades ens aboquen en aquesta situació. Ens trobem en la situació que en un marge breu, pràcticament només de 3 anys, les oportunitats que tenen, doncs, aquests estudiants universitaris no són les mateixes que els que havien tingut, doncs, els estudiants de fa 3 anys. No? Menys professors, més estudiants per aula, menys investigadors, menys finançament en universitats, fins i tot s'estan retallant les recuperacions d'examen, és a dir, estan tenint menys oportunitats per aprovar els estudiants d'avui dia, doncs, que els de fa 3 anys. Els joves d'avui en dia, doncs, les seves condicions acadèmiques, doncs, són molt pitjors, doncs, que fa uns anys, sobretot en el tema de retallades, amb més volum d'alumnes per classe, i sobretot, doncs, perquè el tema de l'aplicació del Bolonya també, doncs, fa, doncs, que moltes classes ja no es fan presencials, sinó s'han de fer a través de... només es fa l'examen, per tant has de buscar tu la vida, i també la incompatibilitat de poder conciliar la teva vida acadèmica en la teva vida laboral. Aquest suposadament govern dels millors també es caracteritza per ser un govern d'ESADE, no? No sé com funciona molt bé això d'ESADE, però sí que sé que és una gran borsa de treball i una borsa de favors, no? I m'imagino que també estan tornant aquests favors. I d'alguna manera, doncs, el que nosaltres volem és que es prioritzi la formació de qualitat una universitat pública i no només que es prioritzi la formació privada en aquest cas. Per molt voluntarisme que posin els docents, els investigadors, doncs, si no tenen els mitjans suficients no es podrà mantenir aquesta excel·lència. Els rectors són conscients d'aquesta situació i el que esperem és que es posin d'una vegada del costat de les agents socials, dels sindicats, per reclamar aquesta universitat pública de qualitat per a tothom.